Un miler de persones majors de 65 anys compten ja al Prat amb servei de teleassistència, un sistema que els manté connectats les 24 hores del dia a una central d'emergències. Senyora Gracia. Mande. ¿Cómo estamos? ¿Todo bien, cariño? Muy bien, estupendamente. ¿Sí? ¿Se va poniendo la medalla en el cuello y todo? Sí, la tengo puesta. ¿Se puede luchar con ella? Sí. ¿Eh? Ya lo sabe. Y cualquier cosa que necesite, nosotras estamos aquí las 24 horas del día, ¿eh? Ya lo sé. Aquesta atenció personalitzada la reben només prenent un dispositiu que porten sempre a sobre a moda de penjoll. El servei també fa un seguiment dels seus tractaments mèdics i la seva situació personal. Mayoritàriament són persones que viven soles i, per tant, se senten acompanyades. No solament se senten acompanyades, sinó també ens da tranquil·litat a nosaltres que en qualsevol moment, qualsevol cosa que les suceda, poden connectar-se amb la central i la central activa todos los servicios que hagan falta, y esto es muy importante. La seguretat és precisament una de les característiques que destaquen les persones que es beneficien del servei. Porque yo desde que lo tengo me encuentro muy bien. Me encuentro bien el motivo de que estoy acompañada, como si tuviera una persona conmigo. Per accedir al servei de teleassistència cal dirigir-se als serveis socials de l'Ajuntament. Per concedir-lo es prioritzen aspectes com la soledat, la dependència o l'edat.